El safareig amb el senyor Reventós. Dos minuts passen de dos quarts a d'onze, i sí, com manen les bones maneres, els divendres fem safareig. Aquí s'arremanga, doncs, per no mullar-se tant, és en Josep Maria, i sí, és, doncs, és l'amo i senyor del safareig. Senyor Reventós, molt bon dia. Molt bon dia, molt bon dia. Amadeu. Molt bé. Tinc un problema, Amadeu. Se m'ha fotut al cap el Josep Amador. Ja, no, i quan se'm posa algú al cap... Encara no, home, no ho sé. Si em paguen, bé, potser... Jo tinc, mira, m'he posat un cartell aquí gran, sí, que posa Amadeu. Sí, és una mica excessiu, perquè fa, jo diria, que mig metre per 30 centímetres. Més ja, o menys, però quan, no per això et dic, quan em passa això, sí, que són dues paraules, no hi ha manera humana de que es confongui. Tu pensa en el Mozart, home. Ah, també, ja està, però ja s'ha oblidat. Afinem les coses aquí. Et diré Amadeus. Amadeus, sí, els anglesos en diuen Amadeus. Escolta, hi ha més alliberat, perquè el Mutante, doncs, home, és un dels nostres i de tant en tant vindrà, però deixa'l fer, deixa'l fer. Ja està, ja amb els trapers, amb les coses, i ja està. Deixa'l, que vagi fent, una mica més alliberat i una mica... Molt bé, escolta'm, doncs, se t'aixeca feina. Molt bé, doncs avui porto, com sempre, les coses espectaculars que crec que per mi ho són. I la primera de totes, Amadeu, és que estem, ara mateix, estem a la Setmana Europea de la Mobilitat. Ara mateix. És a dir, sí, perquè... ja n'hem parlat al llarg de la setmana. Ah, ja heu parlat, no? Mobilitat i sostenibilitat. I sostenibilitat, efectivament. O sigui, avui és dia 21, avui i demà és l'últim dia. Sí, senyor. Aleshores, com demà és l'últim dia, jo encara estic a temps de portar el meu granet de sorra, no? Aquesta setmana. I aleshores he preparat uns consells per la... He posat els nostres escoltadors. Escoltadors, havent dit, o audiència, o com ho volen de dir. Més aviat, sí, l'audiència... Sí. Però... escoltadors, t'ho compro. M'agrada amb el sentit de dir... Mira, escolta, és un adjectiu que has fotut tu. Escoltadors. Clar, perquè audiència... Els que escolten, no? Clar, audiència és com... és massa impersonal. Ai, una mica escoltador, així. Jo trobo una persona que està amb la seva ràdio a l'orella escoltant. No, fes-ho servir, si vols. Escoltadors. I més sent els aparells, els senyors escoltadors, els que escolten. Els que escolten, clar. Molt bé. Doncs mira, aquí va el meu primer consell d'aquesta setmana. Vinga, escoltadores i escoltadors. Atenció, si esteu esperant el vostre bus i resulta que sense cap explicació no passa a l'hora, o directament no passa... Directament. Aprofiteu per desplaçar-vos caminant, no? Ah, o sigui, que heu d'anar a Barcelona, per exemple. Vinga. Doncs fer una excursió. Carretera i manta. Clar, excursió. Diu, quant de temps... Dirà, ara, Reventós... Home, hòstia. Quant de temps fa que no feu una excursió caminant a Barcelona? Mira. Quant de temps? Ara que ho dius, és veritat. N'hi ha que no n'hi han anat mai és caminant a Barcelona. Aquí, no, això és el que dic. Sí. És que potser no l'han fet mai. Home, per això et dic, compte, compte. Aleshores, aquell moment és el moment perfecte. O sigui, clar. Doncs ja, aneu... I, a més, si la feu, és possible que aconseguiu unes cames més fortes que les de l'Alexia Putellas, Ajudarà. Ajudarà, com a mínim. Amb una sola excursió no, però si hi ha diverses... Home, si això... Mira, que ho fessis cada setmana tres cops. Ja està. Mare de Déu. I què hi ha més cosa sostenible i saludable que fer una excursió caminant? Sí. Res. Sí, res. No, no. No hi ha més. No hi ha... El que passa que, parlant de la mobilitat i la sostenibilitat... A veure, que no és el mateix que fer una excursió pel Pirineu, que et vas empassant els fums dels autobusos i tot plegat, això... Clar, no, ei, no, és una excursió urbana, és urbana, s'ha de tenir en compte. Compte, perquè això també... Clar. Has menjat la merda... No, també... No sé, jo... Bueno, si vas borrejant el riu, a mi... Bueno, potser és pitjor. Clar, clar. Ni ho sé! A veure... No ho sé. Ara no passa res, perquè potser baixa poca aigua, aleshores sí, no. Sí, però si hi ha masses creuers algun dia... Ah, bueno, també. Acabes fent... Bueno, no, que no et vull xafar la idea, que era molt esportiva. Sí, és una esportiva, com a mínim... A veure aquesta, mira. Va. A veure, quan aneu a un punt d'aquests d'AMB Bici, aquests que han posat, no? Sí, sí. I resulta que veieu que no hi ha cap disponible. Ni una. Per què? Perquè resulta que totes les bicicletes les tenen els ganàpies que les fan servir com si fos un patinet elèctric. Val. Jo no sé si tu ho has vist, però jo ho estic experimentant. És veritat. Que hi ha xavals que... la fan servir ja no com un patinet, sinó com fos una moto, pràcticament, per fer cavallitos i coses d'aquestes. Sí que és veritat, això és lleig, És lleig, però... Però un moment. Ens podem alegrar. Per què? Perquè en lloc
en lloc, ells, mentre estan fent aquest esport, no estan al parc contaminant l'atmosfera fumant tabac del riure, no? És, mira! Veus? Per aquí sí que t'ho podem comprar, també, això. Per aquesta banda, el planeta, sí, el planeta guanya. No, sí. No tinc bicicleta. Bueno, però més caminant. I a més els xavals estan allà fent esport a mitges, perquè porta la bateria, no? Allò que deia aquell, mentre es fa això no fa mal. Clar, per no, això. No per fa això. Mal amb una altra cosa. Sí, bueno, sí, sí, sí. Bueno, és una, és vis una manera. Així, vis així. És una manera. Molt bé, molt bé. I a veure aquesta que et sembla. A veure. A vegades, no sé si us ha passat, que a vegades el conductor del vostre bus pren les corbes massa ràpid. Una mica jo brusc. Jo que agafo habitualment els L96, L82... Una mica massa ràpid. Ei! Cap aquí, cap allà. Això pot semblar un problema, però anem a convertir... Maldestres, conductors maldestres n'hi ha a tot arreu. Bueno. Sí, però ho podem convertir en, en una solució. Ah? I mira, a veure. Amadeu, la quantitat de querosè que cremen els avions de la NASA on els astronautes entrenen la gravetat zero? A veure. Moltíssim, no tinc la quantitat, no, no tinc la... És que anava a dir-te, jo no sabria dir-te ara. Vale, doncs... Fixa el privilegi que tenim aquí, sí, a Sant Boi i al Baix Llobregat, que quan anem als autobusos i el conductor agafa la rotonda molt ràpid, sí, si ens agafem prou fora la barra, sí, de manera sostenible, de manera i saludable, sostenible i saludable i molt econòmica, també, nosaltres podem experimentar la gravetat zero. Què dius ara? El que sents. Hosti. No li ha passat a ningú això? Maco, allò... T'agafes i te'n vas cap a dalt. Hosti. Que bo, no? No, no, clar, ni NASA ni res. No, no, i aquestes atraccions que a vegades també experimenten coses similars amb gomes d'aquestes... No, no, aquí, gratis. Bueno, gratis no, has de pagar. Bueno, has de pagar, has de, però clar... Has de pagar, però ja va inclòs. Clar, ja va inclòs. Gravetat zero. Sí, sí, clar, doncs mira, que jo crec que la gent hi aprofiti. Ja per acabar aquesta, sí, aquest model... Sí, bona idea. M'he de posar una mica... No, seriós, no. No, seriós. Home, més que seriós... No, però jo vull dir que cada vegada que ens diuen que algo és sostenible i saludable, la sensació que jo tinc és que ens la volen fotre. Ja, ja. O sigui, aneu en compte. Quan sí. diuen això, aneu en compte, sí. aneu sí. en compte que hi ha rere fons. Sostenible, saludable, és una manera molt bon, molt educada de dir vés-te'n per la drecera que on anaves abans sí, ja estarà tallat. Sí. Sí, sí, sí. Això és el que ja crec. Bueno. Bueno, a veure què et sembla aquesta. Va, més consells. Veu, sí. Obren una càpsula del temps de 200 anys d'antiguitat. Ah, això és notícia, sí, no, no és un consell. No, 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 ara ja canviem, canviem de tema. Molt bé. Obren una càpsula del temps de 200 anys d'antiguitat, sí, i això que et diré ara és el que troben al seu interior. A veure, t'explico. 200 anys. 200 anys. Fa uns dies, els investigadors de West Point, l'Acadèmia Militar dels Estats Units, molt, sí, home, molt coneguda, ui, reconegudíssima, sí, sí. Sí. Van obrir una càpsula del temps de fa 200 anys. Ah. Militars de la mateixa acadèmia, que són qui la va deixar, fa 200 anys, sota el monument a un tal Tadeusz Kosciuszko. Ah. Qui és Tadeusz Kosciuszko? Oh, Tadeusz, que no sigui aquell de Tadeo... I... Abans l'he mirat a la Wikipedia i, a veure si me'n recordo, és un home que va ajudar a la independència dels Estats Units ah, i també era de Polònia. Ah? A les dues. Però si va afegir també com aquell que... Mira... No sé, jo suposo que pel nom es va afegir a l'americana. No fos un mercenari. No, no sabem, però la qüestió és que li van fer allà a West Point sí. I allà hi havia la capsa. Bueno, hi havia capsa. Pues, ells esperaven trobar, jo què sé, cartes, monedes, diaris, restes d'aliments, llibres, no, moltes coses. Una mica... Sí, sí, clar, sí, clar, sí, estaven allà, estaven molt emocionats, sí, perquè, de fet, pràcticament quasi ningú va poder dormir per la nit. A veure què hi haurà, a veure què hi haurà. Sí, també segur que va haver-hi algú que no va dormir per la nit perquè va passar una nit llarga ja. I va tornar d'empalmada. Que no... però que això allà ja passa a West Point. A West Point, clar, són molt estrictes. També. Pues mira, imagina la sala d'actes, tota plena, sí, d'historiadors. Tothom a l'expectativa. Allà els comandaments militars, cadets, esperant allà a veure el que els militars havien deixat allà. El gran moment. Va un tal Paul Hudson, l'arqueòleg... Sí, cap, jefe, sí, de l'acadèmia, sí, obre la capsa, sí, fot els braços dintre de la càpsula, vinga, i es va treure amb les mans buides, Amadeu. Què? No hi havia res dintre de la capsa aquella. ¿Dónde está la bolita? No hi, bueno, no hi havia res. Perdó, sí, ja, que hi havia. Hi havia pedres i un llençol. Pedres? Pedres... I un llençol. És el que hi havia. Tu imagina tota aquella gent allà esperant, sí, perquè Hudson tregués una pedra
i un llençol. Que dius, escolti, això ja ho poso jo. Clar, i clar, tu imagina, aquest Hudson estava molt enfadat, va dir, diu, no vull pensar, és que estava realment enfadat, estava empipat, eh? Diu, no vull pensar per què es va prendre la molèstia, sí, d'enterrar això. De posar això fa 200 anys i no posar res a dins. O sigui, és com si s'estiguessin enfotent d'ells. A veure si és que li va fotre els llençols amb algun altre soldat i va dir, aquí no els trobaran. Això és una possibilitat. No, és que, i això de les pedres, doncs, aquí sí que ja no arribo, aquí ja no et sabria dir. Això és una possibilitat. Es veu que el diari USA Today, sí, passat uns dies, va assegurar que sí que havien trobat alguns objectes, com, per exemple, unes monedes i una medalla commemorativa de 1826. No, això no s'ho creu ningú. Veient l'emprenyament que portava Paul Hudson i la resta de militars, Hudson, sí, van dir, anem a posar això, però allà dintre no sigui dit, no havia res. Tu has donat la teva teoria. Jo tinc una altra. Jo tinc una altra teoria. Sí. Va. Jo crec que fa 200 anys li van dir al soldat que va guardar la capsa, John, per exemple, sí, agafa aquesta capsa... No, Tadeo. Tadeo Jones, digue-li. Sí, Tadeo. Agafa aquesta capsa, sí, i vés a guardar-la allà als safarets. Sí. Vale? Sí. I quan ell anava amb la capsa a guardar els safarets, ja, que dintre no hi havia res, era brossa, ja, el van cridar, Tadeo Jones, vine, que anem a fer unes pintes. Sí, deixa això, home, i vine que... va dir, vale. I va pensar, no passa res. És que jo pensava que aquesta capsa estava enterrada. Sí, tu imagina't. Estava com... No? Estava a l'escultura aquesta d'aquest home. Sí, a sota. I sota es veu que estava allà. Doncs podria ser. I el tio la va deixar allà, es va oblidar... No el van deixar acabar la feina. Clar, i es va... Deixa això, home, que sempre estàs amb tonteri. Vine, que anem a emborratxar-nos, va. I es va quedar allà, tota la nit, i realment... I això va provocar, 200 anys després, que Paul Hudson estigués realment en pany. No, a mi el que em mosqueja és el llençol. O sigui, els llençols. Per què amagats els llençols? Per què amagats? Sí. Que li preguntin al Clinton. Llençol i pedres perquè no se'n vagi pel vent. Compte, per això et dic. Per això et dic. No dona més detalls de com estaven aquells llençols. Ja. No hi ha més detalls. Per això et dic. No li van passar la llum ultraviolada aquella? No, es van atrevir, per si de cas. Per si tenen una sorpresa no grata. I aleshores, mira, que s'enfadi Hudson i ja està. Sí. I vinga. Vinga, una altra, atenció, ara porto una exclusiva econòmica. Carai, ei, atenció amb això, perquè les exclusives sempre van cares. Coneixes el Gonzalo Bernardos, el economista... Bueno, l'economista. L'economista. Que a vegades surt per la tele... Aquell que fa números. Aquell, clar, sí. El economista, algun número ho fa. I li surten, eh? Sí, de tant en tant. Diu. El gran economista Gonzalo Bernardos... Sí. Conegut per les seves encertades previsions, sí, posa data a la baixada del preu de l'oli d'oliva. Atenció, no sé si t'ha passat a tu, però home, si vas al... No, altra vegada vaig a provar, Si vas al Bon Preu Esclat o a Casa en Batller, allà a buscar l'oli, has de fer ampliació d'hipoteca per comprar-te un pollo d'un litre. Les garrafes ja les estan venent a les joieries. Pues, atenció, perquè Gonzalo Bernardos diu... Sí. Estarà per sota dels 4 euros. Carai. Això és la seva previsió. Escolta, molt optimista que toma. A veure què et sembla. Sí, sí. El Gonzalo va explicar la seva teoria al programa de la Sexta Más Vale Tarde. Que nunca, sí. No, és que nunca. No, és Más Vale Tarde. Van deixar-lo mitges, com perquè... No, clar, perquè tu li facis clar, la poeta. Perquè la gent es deia... Sí, sí. I crec que és el millor lloc per explicar aquesta teoria. Va dir Gonzalo. Normalment, a una collita bona li segueix una dolenta. Això... Bueno, fins aquí, doncs, poden haver-hi teories que... O no. Diu, la de l'any 22-23 va ser molt dolenta. Ahà. I la del 23-24 no complirà aquesta teoria d'abans, perquè serà encara pitjor. Vaja. Perquè no ha plogut gaire. És que aquí és el que anava a dir-te, moltes previsions, però aquí el problema és la pluja. Clar, correcte. Molt bé. I aleshores, aquí Bernardos... Sí. Ja no únicament fa d'economista... Ja. Que també fa d'agricultor i de meteoròleg. Ah, sí? Sí, està bé, sí. Molt bé. Clar, el tio ja ha dit, pluja, no plou, i també que la collita ha sigut dolenta. Ja va una mica més enllà de l'economisme, Fins aquí no ha descobert res, tampoc. Encara, no, és que no... Bueno,
ja veuràs el que descobrirà. Sí. He fet una mica spoiler. Diu, quan baixa la producció, el producte és més escàs i puja el preu. Això passa amb l'oli i passa aquí. Amb els cromos, també. Amb tot. Saps quan valia la temporada passada el cromo del Lionel Messi allà al Mercat de Sant Antoni els diumenges? No, quan 200 estava... euros. Què? 200 euros. No. Sí? No m'enganyes? No t'enganyo. 200 euros. 200 euros. Sí. Bueno, a veure... Tot el que toca aquest home val calés, el Messi. Home, clar, és que... A veure, és qui és. És els diners. No, no, ho pensava. Sí. Pues atenció, que sí. Aquesta és la previsió de Gonzalo Bernardo. Tornem amb l'oli, sí. Diu, si a 2025 plou normalment, sí, previsiblement, sí, dos condicionals, eh? Sí, i previsiblement, plou. Tindrem la millor collita de la història. Per què? Perquè ho diu Gonzalo. Res més. Això d'entrada. Això d'entrada. I els preus poden baixar dels 8 euros que van ara, o ara hi ha un moment més cas, sí, a 4 euros per litre. Carai. O sigui que hem d'esperar... És un crac, eh? Clar, jo quan vaig a dir això dic, ah, mira, doncs el millor és que baixa ja. Sí, no, no, sí. Hem d'esperar, no l'any que ve, no, a l'altre. A l'altre. I esperar que plogui. Carai. Aquesta és la previsió de Gonzalo Bernardo. A mi em sembla que és un crac. Sí. Però... Un crac, catacrac, potser. Això anava a dir-te. Un crac, però no, no de les previsions de l'oli. D'altres coses, deu ser. D'altres coses, potser, però potser. De l'oli. Vinga, un altre tema. Va, vinga. Amadeu. Més. Rescaten a una cigonya que havia quedat atrapada a Santpedor. A Santpedor, una cigonya. Sí, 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 t'explico. Aquesta cigonya s'havia quedat enganxada a una antena de televisió de Santpedor, concretament a la carretera de Navarcles. No sé si has passat per allà. Ah, clar, és que com que m'has dit enganxada, sí, jo pensava que l'igual és que la cigonya tenia problemes d'addicció. No era. Perdona. Potser li agradava massa la televisió. Ja, per això et dic que s'ha enganxada a la televisió i la manera de... No. Bueno, a veure, també t'he de dir... Sí, no, perdona, perdona. Ningú diu això, a veure si seria això. Per això et dic. Però jo crec que la qüestió és que es va quedar enganxada físicament. A l'antena, no? A l'antena de televisió. Vale. I aleshores va ser rescatada, la van rescatar, però no va ser, no van ser ni els agents rurals ni els bombers qui la van rescatar. Ja sé qui. Qui la va rescatar? Guardiola. No. Que és de Santpedor. No. Aquell dia no hi era ja. Estava amb la seva família. Allà a Manchester. Vinga, dono una altra opció. A veure si adivines qui va rescatar la cigonya. L'alcalde. No, tampoc. No. Veig, estàs anant per la branca humana, jo poso la... Sí. Van ser, atenció. Atenció. Un grup d'altres cigonyes qui van acudir al rescat d'aquesta i sense permetre que ningú altre les rescatés, elles les van rescatar. Ja ens n'encarreguem nosaltres. Elles van dir, aquí, això és nostre. Maco, eh? Això és el nostre territori, aquesta és una de les nostres. I això és cosa nostra. Bombers, agents rurals, aneu a lo vostre. Hosti, o sigui, que maco, no? Sí, sí, clar. Per fer un documental i tot. Van anar, i una d'elles, del grup, una en concret, va fer una estrabada... I la va alliberar. Hosti, quins animals més intel·ligents, fora bromes, Un comportament solidari, no? Emocional, solidari, intel·ligent i amb una perseverança i un... Escolta'm, molt bé, no, la cigonya? Doncs no, Amadeu, mentida! És mentida! No, és veritat. Ah, és veritat. Però no va haver-hi cap comportament solidari de les cigonyes. Ah, no? No, t'explico. L'ornitòleg santpedorenc, sí, Marc Illa... Ah, ell, conegut, molt conegut pel tema de... Sí. Es mostra escèptic amb la possibilitat de que aquest rescat fos solidari. Què és el que diu Marc Illa d'aquest rescat? Sí. Diu, segons el seu parer, és molt possible... També és una possibilitat, que tampoc és segur. Ja. Perquè el Marc no estava allà, però això li van preguntar... Li van preguntar a posteriori. I va dir, mira, això és el que jo crec. Ho deixo anar. Diu, és molt possible que la cigonya que la va rescatar, a la que va quedar atrapada... En realitat, no la volgués rescatar, sinó el que volia era treure aquella per posar-se a ella. Què dius, ara? El que sents. És a dir, escolta, aquesta la sap llarga, ha trobat un bon lloc, sí, fora que el niu el vull fer jo aquí. Fora que aquí em poso jo. Sí. Aquesta... Que em va el tema de la televisió, de l'antena. Ara que els escoltadors decideixin el que vulguin. Cadascú que triï la... Jo simplement poso aquí. Home, a mi m'agradaria pensar que era un tema solidari. A mi al principi també, però ara també em fa molta gràcia que la cigonya aquella que arribés allà fumant diu fora d'aquí que això ho vull per mi. Sí, i l'altre sortís pràcticament sola. Hosti, tu, que és curiós. Mira, Santpedor, tu. Mira, més coses. Va, més coses. Un home noruec surt a caminar per recomanació del metge
i no imagines què es va trobar a la seva primera caminata. Era noruec? Era noruec. Després, mira, tinc el nom fins i tot. Yeah. Erlend Bård de Solà. De Solà. Suposo que el segon cognom era... Sona català, no? Solà. Del sud de Solà. Però, no sé, Erlend Bård... Sí. No sé. No, vaja. Jo m'ho he cregut així. Noruec, sigui, noruec, no. Però... La qüestió sí. És que Erlend... Sí. És un home, perquè està viu, sí. Gràcies a Déu, de 51 anys de vida. Molt bé. Té una feina, o tenia una feina sedentària i una vida també sedentària, no? Sí, allò que dius, no em moc d'aquí no ni que em matin. No em moc gaire. Venga. I aleshores, el seu fisioterapeuta i el seu metge de capçalera, els dos, Els dos. No és el mateix. Els dos... No, els dos, tant un com l'altre. Li van dir, Erlend, has de fer exercici. Ja, Erlend comença a caminar... Que això ja fa por. Mouta, sí. Que venen sí. Els... No. Camina. Ja. Aleshores, Erlend va fer el que hem fet tots quan hem de començar a caminar. Va anar al Decathlon de Noruega, es va comprar roba tècnica. Home, assenyat. Home, ensenyi. Pals per caminar. Clar. I, molt important, sí. Amadeu, sí. Crema per no encetar-se. Crema per no encetar-se. Escocer-se. No, si ja... Les persones ja de cama grossa, la crema aquesta... Allò del frec a frec. Al final, el frec a frec, allò sembla que no que surti fum, que surti el colosso en llames. Ja t'entenc. És molt important, això, eh? Déu-n'hi-do, sí. Quina bona pensada. Ja t'ho dic, jo crec un home enseny. Però espera, perquè també va comprar una altra cosa que no compra tothom. A veure. Erlend, sí, Erlend diu que de petit volia ser arqueòleg, que dius que té a veure. Bueno. I va pensar que, a més de la crema dels pals, sí? Es compraria un detector de metalls perquè, mentre estigués caminant, anés per Noruega, ja posats, a veure si trobo alguna cosa. Si trobo, jo què sé, calderilla o el que sigui, mira tot això que tinc. Clar. I aleshores, un dia a finals d'agost, sí? Anava per Renesøy, no sé on està això, a Noruega, suposo, amb la seva pomada, tot s'ha de dir, que ningú se n'oblidi que anava ben posat. Samarreta tècnica i un pal per caminar i l'altra mà... I l'altre, el detector de metalls. Renesøy és una illa que està prop d'Estavanger, vale? Ah, sí, no... Estavanger era on vivia ell, on viu ell. Ja me'n recordo. I després de buscar durant hores, sí. Només va trobar una vella moneda de 10 cèntims. Una moneda de 10 cèntims. Però res, no? Ja. Estava a punt de marxar a casa seva. Sí, deixem-ho aquí, que això ja en tinc prou. Quan l'Erlend va dir... Si això fos... No entenc aquesta frase, però... Ah. Si això fos fa molt de temps, on buscaria? Jo entenc que Erlend va dir... Vaig a continuar buscant, perquè si hi ha una moneda de 10 cèntims, potser hi ha un bitllet de 500. Ah, és a dir, que es va fer una reflexió... Clar. Va dir... Reflexió i informació. Erlend. Compte! Que si has trobat una moneda... Clar. Ei, tira del fil, a veure què passa. Pues, i diu a l'Erlend... Llavors em vaig fixar en un penya-segat, no? Sí. On hauria pujat si hagués caminat des del mar cap al camp de Renesøy. No entenc ben bé el que va fer. Bueno, molt perquè, poètic, això, però... Sí, on hauria pujat, però si és que va anar. Al final va anar, no és que hauria, va anar. I va anar. I, de cop i volta, el detector se li va tornar completament loco, pitant, com una... Va trobar allà un tresor, unes monedes... Què dius, ara? Però, bueno, una cosa... Al principi, Erlend va pensar el que tothom pensaria o pensem, gent que no tenim gaires diners, que allò eren monedes de xocolata. Home, esclar, dius, aquí hi ha gat... Amagat. Però després el que va fer una cerca a Google i va veure que allà, allò que tenia, sí, no era monedes de xocolata, sinó que era un tresor valuosíssim. Carai. Però de molts diners, eh? Déu-n'hi-do. Què va passar? Que la llei noruega obliga els ciutadans de Noruega que si troben tresors li han de donar a l'Estat. Veus? Per allò de, home, de sigues bon ciutadà... Tingues en compte una cosa, Amadeu, que a l'Erlend, sí, quan ell tenia la seva vida sedentària, però sí, quan va donar compte que hi havia un tresor allà, el cor se li va posar a 100. Clar. Es va emocionar. Clar, mai se li havia posat tan ràpid al cor, perquè Erlend era una persona sedentària i solitària. I tranquil·la. I es va espantar. I a més, va haver de donar tot el tresor al govern. Que això també accelera el cor. Clar, i aleshores el que va fer va ser el dia següent, va agafar tota la roba tècnica, tot, ho va tornar. Ho va tornar tot. Va dir, no vull saber res d'això. Perquè va dir, si he estat 50 anys de la meva vida sentat al sofà veient el futbol i amb tranquil·litat i mai m'havia passat res
ni cap taquicàrdia. Ara per agafar nervis? No. Clar, no. Ah, jo em quedo a casa meva. No, veient... no m'hi trobareu. No, jo em quedo a casa meva a veure el Grand Prix Noruec i aquí em quedo. Per exemple. Ah, i sobre no he pogut quedar ni una moneda. Sí. No. I va dir, ah, Arlen, a què quedes? I es va quedar a casa seva altra vegada. Clar, brutal, eh? Sí. La història, ja sé que algú pensarà, no, això s'ho està inventant el Reventós. No, el senyor Reventós s'inventa el que vosaltres vulgueu. Però us asseguro que tot el que explica és real, com la vida mateixa. Totes aquestes notícies són dels diaris digitals, sí, de sí, la sí. part final de tot. Sí. Saps com... És com allò que ja no llegeix ningú. Sí, però és com l'arròs socarrat. Sí. El socarrat és el més bo. És el que... Sí, és allò que dius... Que dius... Ei! Hi ha gent que diu... És que està cremat. Ben vist. Vale. Molt bé. Ja m'ho menjo jo, Sí, t'ho deixo, que ja... Ja m'ho menjo jo. Déu-n'hi-do la història del Noruec amb això, amb els detectors de medall. Molt bé. Escolta'm, que tenim 2 minuts. No sé si voldries donar un cop d'atenció a alguna cosa, perquè el moment Mirinda, a mi m'agradaria anar recuperant algun dia. Ara mateix... Home, perquè el moment Mirinda... Hauré de recuperar el moment Mirinda, perquè ara mateix no em porto. No em portes, però... Tinc una última notícia, que la deia així ràpid. Sí. És que un matrimoni els hi va tocar a la loteria, en concret, 3.505.794 euros. Carai, maco. I els fills no els perdonaran mai. Per què? Perquè quan els hi va... Ells estaven veient la loteria per televisió. Sí. I els fills estaven amb ells. Quan van donar el premi, la parella, els matrimonis, es van quedar en cara de pòquer. O sigui, es van mirar una a l'altra i van dir... Ni se t'ocorreixi fotre un moviment aquí en fals. Perquè no volien que els nanos... Hòstia, mira... Que lleig, no? No, en certa manera ho van fer pel seu bé, perquè no volien que... tinguessin, sapiguessin el valor dels diners i de la vida, no? Clar. Però al final us van enterar. Els nanos van començar a pensar malament quan van veure que son pare incorporava a la casa un majordom, un Ferrari a la porta. I ja van començar a dir, aquí ha passat alguna cosa. I ells anaven al metro al col·le i ho pare. És una bona manera d'educar. És una bona manera d'educar els crios. Clar, que no pugin així. A veure si acaben sortint d'hermano mayor. No, doncs ens quedem amb aquesta... Jo crec que és una experiència de vida, un referent per tothom, perquè entenguin que les coses a vegades funcionen així d'aquesta manera. Clar, a dir, que si veieu que els vostres pares estan mirant la loteria i un d'ells veus que li comença a baixar una llàgrima de l'ull i l'altre fa així un mig somriure forçat, compte que està passant alguna cosa. No s'hi facis cas, si et diuen que no passa res. No, compte i a la guaita del que passa. Allà. Molt bé, escolta, estimat senyor Reventós, moltes gràcies, com sempre. Escolta, bon cap de setmana, faltaria més. Igualment. I la setmana vinent més. Perfecte, aquí estarem. Va, vinga, a explicar cosetes. Clar que sí. Si no és del noruec, ja serà d'un altre. Que sigui.